En Jonathan sortia com cada setmana feia i anava a una llibreria que hi havia a prop de casa seva, una llibreria de segona mà, de llibre vell. Remenava entre els llibres i una tarda, remenant, va veure a la vora d'un llibre, a les pàgines, escrit amb llàpids, amb una lletra molt menuda i amb unes frases molt intel·ligents, molt boniques, i li va entrar la curiositat i li va preguntar al llibreter: escolta'm, tu coneixes la persona que escriu aquestes ratlles aquí a les marges dels llibres? Sí, és l'Elisa, sí. Acostuma a venir un cop per setmana, sí. Menys mal que ho escriu en llapis i es pot esborrar. Escolta, jo tinc interès en conèixer-la. Tu li podries dir on dius on viu? Home, dir-te on viu no ho puc fer. El que li puc dir amb ella, i si ella vol, us coneixereu. I molt content se'n va anar cap a casa seva esperant la resposta. Al cap d'una setmana va tornar i va preguntar: què t'ha dit alguna cosa aquella mossa? Diu: sí, diu que està bé això de conèixer, estaria bé, però amb una condició, que només ho féssiu primer escrits amb carta, que us comuniquéssiu en carta. Amb carta escrit només? Sí, això ha dit ella. Bé, doncs ho farem així. Corrent se'n va anar cap a casa seva, va fer una redacció explicant-li el neguit que tenia per conèixer-la i li va portar. Al cap d'una setmana va tornar i quan va entrar a la botiga el mateix llibreter el va cridar: mira, jove, vingui cap aquí, tingui una carta. Va agafar la carta, molt il·lusionat, se'n va cap a casa seva, la va llegir, molt correcta, amb aquella lletra tan bonica, i carta va, carta ve, carta va, carta ve. Van establir una relació molt bonica. Al cap d'un temps, cap d'uns mesos, el van cridar amb ell a anar a fer el servei militar a Europa. I li va dir amb ella. Ella li va dir que no es preocupés, que ella continuaria escrivint i així mantindrien aquesta relació. I així ho van fer. Va passar un mes, va passar uns altres mesos, i al final el van llicenciar. Molt content va escriure una carta a ell i li va dir que el dia tal, a tal hora, es podrien trobar a l'estació central i així es coneixerien. Ella va dir que, bé, d'acord. Mira, perquè em coneixis, perquè ella mai li havia donat cap fotografia, jo portaré un pomell de 3 roses blanques i així veuràs que sóc jo. I així va ser. Quan va arribar el dia, va arribar a l'estació, va baixar del tren tot il·lusionat i anava mirant a totes les persones que hi havia al vestíbul, sobretot a les dones, però ningú ne portava un ram de roses. I anava mirant, va veure una mossa rossa, molt bonica, sota el rellotge d'allà a l'estació, però no portava cap ram de roses. Anava mirant entremig de la gent i allà al racó va veure una persona amb 3 roses a la mà. Es va apropar i quan va estar a la vora no era el que jo imaginava. Era agradable, era rodoneta, però no era el que jo imaginava. Però va pensar: bé, i què té a veure el que jo imagini? Jo vull aquella persona que m'escrivia, que tenia aquella lletra tan bonica. Es va avançar cap amb ella i va dir: hola, jo sóc el John, tu ets l'Elisa, jo sóc el que t'escriu les cartes. Vols que sopem avui junts i així ens coneixem? La dona, amb les flors a la mà, se'l mira. Diu: miri, jove, jo no sé què hi ha entre vosaltres, però a mi m'han dit que si se m'acosta un jove i em convida a sopar, que li dongui aquestes roses i que li digui que l'està esperant allà sota el rellotge. O sigui, jove, que espavilis, que l'està esperant.